a l'últim sospir de la nit i en el primer alè del dia els teus llavis quan badallis compta amb mi. Compta amb mi quan s'oxidin els dies i si la boira entela els vidres dels teus somnis quan no els trobis compta amb mi. I tu i jo en una ciutat gelada desfent la neu a dins dels teus llençols. I tu i jo fins que se't curin les ales jo seré aquí espantant els teus malsons. Compta amb mi en els dies de lluita i si l'esperança et descuida els mals passos hi haurà uns braços. Compta amb mi. I tu i jo en una ciutat gelada desfent la neu a dins dels teus llençols. I tu i jo fins que se't curin les ales jo seré aquí espantant els teus malsons. Ens hem sorprès moltíssim de la forta acollida que ha tingut per part de molts col·lectius diferents d'estudiants de diferents disciplines que han trobat en la nostra oferta de voluntariat l'opció de viure experiències que fins ara els eren totalment desconegudes i que, si bé sí que hi podien accedir, els era més complex perquè no coneixien la forma d'accedir-hi o senzillament no s'atrevien. Nosaltres els hem donat l'opció, la proximitat, el contacte per poder accedir a totes aquestes entitats. De forma que les entitats guanyen voluntaris i poden desenvolupar més àmpliament la seva tasca i els estudiants reben un aprenentatge que és bàsic en valors i en sensibilitats que d'altra forma no podrien gaudir. Jo no havia fet voluntariat abans i ho vaig contemplar com una opció a través de l'oficina de cooperació de la UDG i la veritat és que ha sigut molt gratificant perquè és una manera de donar mentre ells també et donen a tu, més que res. No sé qui dona més aquí. Hem vist i ens hem sorprès moltíssim en les avaluacions dels estudiants i les seves valoracions com valoren molt positivament l'experiència viscuda i com els agradaria compartir-ho amb la resta d'estudiants i els inviten a formar part d'aquesta experiència. Trobo que això és l'èxit del programa. Estar de voluntari en un centre com aquest, de distribució d'aliments, m'ha ajudat a posar-me en contacte amb una realitat social que desconeixia i m'ha ajudat a apropar-me més a la gent. A mi em va agradar molt la formació que ens van fer al principi i després a l'hora de molts nens de posar-ho en pràctica també és molt maco. O sigui, el fet de no dir-los s'ha de fer això, sinó animar-los a que ells mateixos trobin el que han de fer, això està molt bé. L'oficina dona l'oportunitat als estudiants
de poder viure experiències que no podran fer dins d'un àmbit acadèmic, d'un àmbit professional. Els dona l'oportunitat de desenvolupar-se com a persones, de que ells puguin escollir l'àmbit que tenen interès personal a desenvolupar les seves capacitats i aptituds, i realment marca petjada. I quan tornen canviats, no? Tornen amb l'experiència que han pogut estar treballant colze amb colze i que també han aportat el seu granet de sorra. Això crec que és una vessant molt important i molt humana, no? Molt humana que aporta la universitat i concretament l'oficina. A partir de les avaluacions que hem anat recollint durant els anys d'implantació de les activitats solidàries, tant a nivell territorial com a nivell internacional, destaquem dos aspectes. Per una banda, el sentiment de pertinença que es desperten els estudiants vers la institució, la Universitat de Girona, com també per part de les entitats que se sumen al projecte a través del conveni, la reputació positiva que tenen de la nostra institució. N'hi ha que han nascut per l'utopia, ansiosos per fugir de l'engany. Però les passions que mouen els homes faran que ens embrutem tots les mans. D'hora o tard, tothom educa contradiccions i al final paguen justos per pecadors. 82! Se'ns enfonsa el terra sota els peus. Quan cridem, el vent s'emporta les nostres veus. N'hi ha que han nascut per la llegenda, empesos cap a un destí sublim. Així encantarem les proeses per poder alçar els ulls cap al cim. D'hora o tard, tothom educa contradiccions i al final paguen justos per pecadors. No s'han deixat torça cantant pel seu gest, per tot el que els ha fet diferent.